Hola, sóc en Rafael Nadal i m'agradaria parlar-vos del Fill de l'Italià, que és una història que neix en un club de lectura a Caldes de Malavella, quan un dels participants es va aixecar i em va preguntar si m'agradaria conèixer la història de 1.000 mariners italians que s'havien refugiat a Caldes durant la Segona Guerra Mundial. Lògicament, li vaig dir que ja hi podien ser, i al cap d'una estona ja va m'hi enamorat de la que m'estava explicant, sobretot quan cap al final em va dir que el rastre de l'estada dels 1.000 italians a Caldes, segons la religió popular, era molt ampli, en forma del que antigament se'n deien fills il·legítims. I em va avançar que ell era molt amic d'un, que me'l podia presentar, i que era un home que ara, amb 70 anys, havia decidit començar a buscar el seu pare seguint la pista dels mariners italians. Li vaig demanar si me'l podia presentar, me'l va presentar, i aquesta és la història d'en Mateu, aquest nen que de petit ja sentia que la gent gran del poble deia «Mira que trempat ens ha sortit l'italianet», i que de gran, el dia que va morir la seva mare, va decidir començar a seguir la pista d'una fotografia per trobar el seu pare a Gènova. Espero venir molt aviat a poder-vos presentar aquesta història. Mentrestant, cuideu-vos molt.